blogs de literatura, i jo vull deixar clar que això és una feina, el resultat d'aquest material que tenim ara aquí, és una feina de molta gent, d'entrada de tota la gent que vam concebre aquesta taula, que vam participar, i després tots els autors que han cedit els seus textos generosament, i els drets també, això encara no ho hem dit, però crec que s'ha de subratllar que els drets d'autor d'aquest llibre van a fins solidaris, concretament a les escoles de la Bressola, de la Catalunya Nord. Per tant, és solidari en la concepció, tota aquesta gent no és un projecte col·lectiu, on jo simplement el que he fet és coordinar-ho, però tota aquesta gent ens han posat en contacte gràcies a internet, amb aquestes noves tecnologies que ens permeten interactuar d'aquesta manera, i al final el resultat és una obra col·lectiva i una obra solidària. I bé, jo voldria comentar dues coses, que són el títol del llibre. En primer lloc, Catosfera. Catosfera, que ja vam titular així les jornades, el concepte, doncs el cat, tota la gent que escrivim blogs en català. És a dir, el conjunt de blogs escrits en català. Això no vol dir que estic parlant de Catalunya. En aquest llibre hi ha gent d'Andorra, hi ha gent del País Valencià, hi ha gent fins i tot de l'Alguer, hi ha una participant femenina, una poetessa de l'Alguer, hi ha inclús gent que va enviar, que tenia un blog a Nova York, un blog fet en català. Per tant, estem més enllà de les fronteres geogràfiques, de les fronteres polítiques, de les fronteres ideològiques. Aquí ens hem aplegat amb aquesta obra col·lectiva, amb aquest projecte comú, ens hem aplegat gent que el que ens identifica és precisament el fet que ens ho fem en català, fem els blogs en català. Aquesta catalanitat, això és Catosfera. I literària, per què? Perquè hi ha molts tipus de blogs, com ha dit el Marc, hi ha molts àmbits que es van veure representats a les jornades, i bé, aquí el que volíem sobretot, perquè també és l'àmbit on jo més em moc i m'interessa, és literari. I la idea era intentar fer una selecció o reunir els blogs pròpiament literaris. Això vol dir fets per escriptors o per gent que escriuen bé, i que cuiden molt el tema de la literatura, i que quan els llegeixes descobreixes que hi ha fusta, i aquest va ser el criteri que vam tenir quan vam fer la selecció amb el jurat. El Jordi formava part, en Jesús Tibau, Sani Girona, ens vam reunir, i com que vam rebre una allau bastant gran, vam rebre moltes participacions, molts textos, vam veure que el criteri que havia de ser a l'hora de publicar això és que fossin textos de qualitat, textos que per si mateixos passessin aquest filtre. I efectivament ens trobem davant d'aquesta obra molt variada. Vull ressaltar que vol ser una mostra del que s'està fent ara mateix a la xarxa, literàriament parlant, en català. Us trobareu 100 autors, 100 textos, diferents, creació narrativa, ficció, petits relats, poemes, assaig, reflexió sobre el món dels llibres, comentaris sobre llibres, sobre la literatura, sobre el fet dels blogs i bloguejar. Per tant, hi ha una varietat en tots els sentits. Primer, la Catosfera inclou autors de tots els països catalans. Jo em vaig dedicar un per un a tots els participants a situar-los en un Google Maps, i el resultat, la foto final, és extraordinari. Veus perfectament el mapa de la Catosfera literària, és precisament el mapa dels països catalans, i això fa molta il·lusió. I això demostra que internet, en aquest sentit el català i la cultura catalana i la literatura catalana, té una vitalitat tremenda. Internet és una cosa molt viva, és una cosa on cada dia tenim més embranzida. El català, la internet catalana, tots sabem que és específicament diferent a les altres. Hi ha molts blogs, l'altre dia llegia que de cada 10 blogs que s'obren 7 són catalans. Bueno, no en català. Però bé, que potser és el mitjà que tenim, vull dir, el blog com a nou mitjà d'expressió i com a aquesta nova manera d'escriure, i també una nova manera de llegir. Per tant, la varietat, ja dic, és la varietat catosfèrica, és una varietat àmplia, i després també està fent números i tenim una varietat també d'edats. D'aquests 100 autors, hi ha gent de 19 anys i el més gran en té 63. La mitjana, també m'he dedicat a fer-la, els que han donat l'edat, que hi ha gent que és anònima i hi ha gent, per exemple, que no ha volgut donar el seu nom, no ha volgut donar l'edat ni cap dada personal, només el nom del blog i prou.
hi ha una mitjana calculat d'uns 38 anys. Per tant, hi ha gent jove, hi ha gent de tota mena. Algú també ha dit el tema homes-dones. Déu-n'hi-do, estem parlant d'un 35% femení. Vull dir que sembla que, per exemple, hi ha més blogs d'homes i no, en realitat aquí, en el tema literari, no estem encara igual, però Déu-n'hi-do, hi ha moltes blogueres, moltes lletrafetes digitals que també són dones i han participat en el llibre. Per tant, això ens ha servit aquest projecte per a connectar idees i és una iniciativa que bé, que espero que n'hi hagi més, i es poden fer iniciatives de molta mena sobre tot aquest tema. Bé, per tant, seria, com han comentat aquí, el que els anglesos anomenen un blog, és a dir, un blog que ha esdevingut, s'ha convertit en book, seria blog. B-L-O-K. B-L-O-K. També Blog. Si ho haguéssim dit en català hauríem de dir un llibroc, un llibloc, però seria massa. Els anglesos tenen aquesta facilitat per crear neologismes, doncs seria uns textos que estaven ja a la xarxa, tots aquests textos, però surten tots en la data i el bloc on ha estat, i ara han passat a paper. Molt interessant, sobretot, això també ho vull subratllar, per la gent que no està ficada a internet, per la gent que no té blogs ni llegeix blogs, es pot fer una idea molt, molt acurada, que vulgui entrar, que vulgui conèixer, que vulgui fer un tast del que ara mateix s'està fent a internet en català literari.